La mitja marató i la 10K van recórrer el nucli urbà i la zona nord del municipi. En una prova on van participar més de 500 corredors i corredores de totes les edats. Bona nit, com estan? I a més, es va competir a molt bon nivell. 35-36 fou el temps de la 10K i 1:13 la mitja marató. Anem amb sumari. Els alumnes d'Imatge i So de 3er i 4er d'ESO i 1er i 2er de batxiller de l'IES La Vereda participaren esta setmana al concurs d'audiovisuals per la igualtat. Els micromachismes, la lluita per aconseguir un lloc en un món d'homes o les dificultats en què es troben les dones a l'institut foren els temes que tractaren. La literatura infantil i juvenil van prendre un gran protagonisme durant el matí i la vesprada de dissabte. La coberta del mercat es va convertir en seu de la lectura i es van presentar llibres durant tota la jornada. Les millors gimnastes de la Comunitat Valenciana competiren al pavelló d'esports de la Pobla de Vallbona el passat cap de setmana. La fase autonòmica dels Jocs Esportius de Gimnàstica Rítmica deixà el conjunt de categoria infantil de la Pobla en primera posició. Editorials, llibreries i diferents associacions del municipi s'organitzaren per a oferir al veïnat una oferta cultural al voltant del llibre el passat cap de setmana amb una nova edició de la Fira del Llibre. Tornava a la Fira del Llibre i ho feia en la coberta del mercat. Va ser un dia on la cultura al voltant dels llibres agafava tot el protagonisme en els diferents estants que van estar rebent visitants durant el matí i la vesprada. Un dissabte dedicat a la cultura, on es podia participar de moltes maneres, ja que van ser diverses les activitats organitzades tant per a majors com per a menuts. Una Fira del Llibre que feia de la cultura la protagonista del dia, traguent-la al carrer i donant l'oportunitat de gaudir-la en família al voltant de les activitats organitzades. En la fira van estar presents diferents editorials i llibreries que tenien com a principal reclam publicacions d'èxit on els llibres de temàtica infantil tenien molt de protagonisme. A l'abast dels visitants, un catàleg ample de publicacions per a poder comprar o regalar. La Fira del Llibre sempre representa un bon aparador amb el qual acostar la literatura a tot el món, ja que durant tot el dia la coberta va ser el punt de trobada de nombroses famílies. Yo creo que la valoración es positiva, ya que han venido 7 editoriales y tiendas a vender libros, que tienen librería infantil, de adultos, tienen de todo. Luego diferentes asociaciones de la Pobla de Vallbona han colaborado con talleres para los más pequeños, que tienen que ver con el libro también, marcapáginas, pinzas para hojas, etc. También hay una exposición de fotografía de la Pobla de Vallbona. Y diferentes autores de la Pobla de Vallbona que han venido a exponer sus obras, a firmar, a leer. Entonces, creo que la valoración ha sido positiva, a la gente le ha gustado mucho. I més enllà dels stands de llibreries i les editorials, diferents associacions de la Pobla també formaren part de la Fira del Llibre. Per una banda, hi havia exposició de fotos de la Pobla de la mà del Centre d'Estudis Locals. I també la presència d'associacions festives com les Clavaries del Rosari de Sant Sebastià amb activitats per als més xicotes de la casa, on també participa la Falla Plaça del Mercat, i una exposició de llibrets fallers de la Comissió de la Plaça de l'Hort. La idea era que al voltant del llibre hi haguera la màxima activitat possible i així va passar amb els diferents tallers que s'organitzaren en l'escenari que presidia el recinte, des de contacontes fins a recitals literaris, com el de l'Associació de Veïns de Camp de Túria, que sempre treballen en favor de la literatura. 800 plantons nous a la zona recreativa dels safarets. Pins i carrasquets han sigut la modalitat elegida per la plantació dels alumnes del CEU. Nova plantació en l'àrea recreativa dels safarets gràcies al Pla de Reducció de Petjada Ambiental de l'empresa Tejas Borja. En esta part dels safarets ja va fer-se una intervenció semblant fa un mes amb l'alumnat del CEU i amb la plantació d'esta setmana seran un total de 800 exemplars entre pins i carrasques en la mateixa zona. Esta part dels safarets va ser el destí de la terra, majoritàriament d'horta, de l'obra de la carretera de la Cima i ara ha arribat el moment de fer les plantacions d'arbres. Se pusieron en contacto con nosotros, una empresa que necesitaba reponer compensar la huella de carbono de su producción. Nos plantearon pues, un terreno para poder plantar 500 ejemplares y por supuesto nos prestamos a seguir reforestando la zona del safaret, que le hace mucha falta y bueno, estamos en ello hace casi un mes, plantamos 300 ejemplares, ahora se van a plantar 500 y así pues bueno, vamos haciendo.
Esta gran extensió de terreny ara té 800 nous plantons, 500 d'esta mateixa setmana. I per tal de poder garantir el seu creixement pròximament es procedirà a instal·lar el rec per goteig. Amb esta intervenció, l'objectiu és crear una nova massa forestal en un espai on l'aspecte fins fa poc de temps era desolat. Pins i carrasques que amb el pas dels anys crearan un gran espai verd per al gaudiment del veïnat en una tradicional zona que ha estat degradada i sense cap ús. I al Seip el Campès també va haver-hi una plantació, esta vegada de l'estepa de Cartagena. Enguany va ser declarada espècie amenaçada a tot l'estat espanyol. L'activitat de classe d'avui al Campès és a l'aire lliure i és mediambiental. Primer, una xerrada per conèixer millor una de les plantes més emblemàtiques de la Pobla, l'estepa de Cartagena. Que un home se fue a mear y en el bosque y encontró una planta que le pareció de un año que estaba extinguida. Y entonces se comunicó con la gente y descubrió que era la única planta que existía en todo el mundo. La Pobla és un municipi fonamental en la recuperació d'esta planta que enguany ha estat declarada planta en perill d'extinció de tot l'estat. Enguany és que és l'any que s'ha declarat la estepa de Cartagena com a espècie amenaçada d'Espanya, entonces s'ha fet un projecte des d'ací de l'Ajuntament de donar un poquet un impuls al coneixement d'esta espècie i el que hem fet ha sigut fer totes les visites a la Manguilla en tots els centres escolars, en 6è de primària, i han vist l'espècie en el entorn natural. I ara el que estem fent és portar aquesta espècie ací al centre per a que puguin identificar-la millor, cuidar-la i bueno, també parlar amb els companys d'altres cursos, que li l'ensenyen i tot això. L'activitat ha continuat de forma pràctica amb la plantació de 5 exemplars a l'hort escolar que tenen al col·legi. Una activitat que han realitzat a tots els centres educatius de la Pobla. En tots els col·les han participat 6 de primària i hem plantat vora 30 estepes de Cartagena en cada... Bueno, 30 en total, 5 en cada centre, més o menys. Sí. Es dividim per grups, cada grup s'encarrega de plantar un exemplar i el que fan pues, és fer el forat, trobar un lloc que tinga llum, que tinga també rec, si pot ser, perquè després d'estiu pues, sempre peguen un poquet de força a la planta, entonces si té rec sempre és millor per a que puga tirar avant. I no res, el que fan és plantar-la, li posem una etiqueta per identificar-la i cadascú pues, se fa càrrec de la seva pròpia planta i s'hi tenen que encarregar de regar-la i de cuidar-la. Una vegada plantada l'estepa de Cartagena, l'alumnat del Campès haurà de cuidar perquè esta planta deixe de ser una planta en perill d'extinció i es convertisca en la protagonista del seu hort escolar. El material destinat per a la reanivellació del nou institut ha creat certa polèmica. El portaveu de Compromís ha criticat el tractament de residus i el govern respon que compten amb tots els informes. El futur institut número 2 de la Pobla de Vallbona està a duguen cua. Després de l'enderrocament de la finca de l'Ascens, el material vol ser reutilitzat per reanivellar part del recinte. Josep Vicent García, portaveu de Compromís, va dubtar sobre aquests residus que s'utilitzaran. S'ha volgut fer veure que és una bona gestió, però aquesta gestió queda molt empanyada per l'ús d'un producte que no té les garanties que correspon a un edifici ni a qualsevol ús d'un projecte de construcció. Vol dir que un residu que no s'ha tratat se col·loca com si fos això una boca or. Això no és una boca or, això és una parcel·la que tindrà un ús després educatiu. Aleshores, tu no pots simplement triturar el residu i dir que ja està valoritzat. Això no està valoritzat. Per a valoritzar-ho, tenien que haver retirat tots els productes que no són inertes. A més, García va criticar la barreja dels materials apilats al solar de l'R18. Així n'hi ha plàstics, n'hi ha fustes, n'hi ha teixits, n'hi ha restes de tot tipus de les vivendes. No sols és la part mineral i inerte d'una construcció, sinó que n'hi ha parts que se degradaran i quan estiguen col·locades en baix de l'edifici desapareixeran per la seva degradació i cedirà i l'edifici pot cedir. Aquestes declaracions no van tardar en ser contestades pel regidor d'Urbanisme, que va aclarir que residus serviran per reanivellar només les pistes esportives. És ser molt irresponsable quan s'afirma que aquests residus van a ir en l'edifici del nou institut, quan és tajantament mentida. Aquests residus se van a utilitzar per anivellar les pistes esportives de l'institut. Aguilar també va demanar a García que retractaran les seues declaracions. No puede generar desde una máxima irresponsabilidad
el generar una duda sobre una obra municipal y crear un alarmismo infundado. Por lo tanto, le pido que rectifique esas declaraciones y que se retracte. El primer tinent d'alcalde recalca que la decisió d'utilitzar estos residus es tècnica i no política. Decir que se va a caer el edificio por tirar esos restos tratados, que tenemos todos los certificados correspondientes de la empresa y además presentados en la Generalitat, y además el reutilizar esos residuos de la finca de Colón no ha sido una idea política. Ha sido una idea técnica de los responsables técnicos de este ayuntamiento, que antes de tomar esa decisión consultaron, primero, a la Generalitat Valenciana, segundo, al director de obra de la empresa y tercero, al propio responsable urbanístico, el arquitecto jefe de este ayuntamiento, que fue quien nos dijo que podíamos utilizar esos residuos para nivelar. Uns terrenys, els de l'R18, que després de l'última junta de govern local ja han sigut obtinguts per l'Ajuntament. L'última junta de govern local ha aprovat de manera definitiva el projecte d'ocupació directa per a l'obtenció dels terrenys necessaris per a l'IES número 2. L'expedient d'ocupació d'estos terrenys, situats a l'R18 de la Pobla, ja han començat el seu camí per a construir el segon institut. La setmana passada aprovarem en Junta de Govern l'expedient d'ocupació directa dels terrenys del que serà el futur Institut de la Pobla de Vallbona, i és el pas essencial per poder optar a l'edificant i construir el que serà l'edifici i tots els vials de connexió que necessita aquesta instal·lació per poder fer-lo accessible. Al final era el primer pas i ens permetrà en un període d'un mes estar licitant l'obra d'urbanització i començar a veure la realitat del que serà el futur Institut de la Pobla de Vallbona. Al solar ja està el material tractat de la finca de l'Ascens, que servirà per anivellar el terreny per albergar les futures pistes esportives de l'Institut. I no només l'edifici educatiu, l'R18 contempla tots els vials d'accessibilitat per connectar aquesta zona amb la circunvalació. En este projecte el que tractarem de fer és aconseguir tota l'accessibilitat necessària, ja sigui en tràfic rodat, peatonal o en bicicleta. Per això s'obrirà un vial que connectarà directament des de la Ronda Nord i circunvalarà l'Institut per tornar a connectar-se en la Ronda. A més, també obrirem i acabarem el carrer Palma i s'obrirà en connexió amb Vicari Camarena per fer-lo accessible també de forma peatonal des del casc urbà. Al final és una forma de fer útil l'edifici, poder arribar a d'ell i donar-li la vida que necessita, tenint en compte la capacitat de gent que va poder tindre els usuaris i estudiants que van a poder vindre a aquest futur institut. De moment, l'equip de govern supervisa un solar, però pront es podrà veure el segon institut de la Pobla. I com ja hem avançat, esta setmana s'han entregat els premis del concurs d'audiovisuals per la igualtat de l'IES La Vereda. Estos són part de l'alumnat que han presentat els seus curtmetratges al concurs d'audiovisual de l'IES La Vereda, i han resultat guanyadors, un concurs per conscienciar sobre la importància de la igualtat a la societat. Hay que sensibilizar al alumnado en estas situaciones que, como digo, provocan un poco risa, que les damos una normalidad que no es, y entonces ellos tienen que contextualizarlas y saber que pues esas situaciones no deben darse, evidentemente. Entonces, enseñarles, que aprendan y fomentar este tipo de campañas, este tipo de actos. Este tipo de concursos pues sirven para concienciar a la gente de que aún sigue habiendo una desigualdad entre hombres y mujeres y que concienciar a los jóvenes también para que se den cuenta del machismo que hay. Pues yo sí, porque sí. Yo creo que aparte de bueno, de visibilizar más el tema de la mujer en muchísimos ámbitos, porque cada persona pues ofrece una idea, también luego pues aquí te diviertes más y también desarrolla la originalidad, entonces yo creo que está muy bien. La gala d'entrega dels premis d'este concurs audiovisual per primera vegada s'ha dut a terme el mateix institut i ha congregat a molts estudiants. Debut a la cantidad de curts que es presentaban, pues bueno, ven veure convenient parlar en el IES y donaros pues como una gala especial, ¿no? On sols ells eren els protagonistes. Y ve, bueno, pues en todo lo que hem vist avui que han projectat, pues bueno, podem veure la qualitat dels vídeos, la quantitat de gent que participa y bueno, pues per part de la regidoria d'igualtat, la veritat és que és un orgull que des de l'institut, no, i en la gent més jove es puga treballar el tema de la igualtat, pues d'una manera un poc més dinàmica.
Els curts són el resultat d'unes xerrades i tallers per visibilitzar la igualtat entre els joves. En la Pobla tenim la sort de tindre un equip d'igualtat que és increïble, que són Anna i Laura, que treballen d'una manera incansable i que, bueno, en tot aquest tema dels audiovisuals i tal, pues, bueno, estan elles també molt ficades i era una manera un poc pues, de mostrar, no? De mostrar tot el que elles saben, pues, ensenyar-li a la gent més jove i al final pues, bueno, conclou en la gala d'avui. Nosaltres treballem colze amb colze en l'Ajuntament, en les tècniques d'igualtat i la veritat és que és un suport i una ajuda molt gran perquè sempre les xerrades que organitzem que van sensibilitzant a l'alumnat, tenim a Anna, tenim a Laura i s'ofereixen per parlar de tot tipus de vessants de la igualtat. No? Per exemple, estem fent hincapié també en aquestes relacions afectives, no? Que en l'adolescència, sobretot en l'ESO, estan ahí un poc. Són alumnat d'imatge i so, tant de l'ESO com de batxillerat, que apren a comunicar qualsevol contingut de forma audiovisual mentre treballa altres conceptes i valors. És una assignatura molt motivant per a l'alumnat perquè desenvolupa tota la creativitat i sobretot en temes socials tan importants com la igualtat de gènere i per millorar també la convivència. El curt que ha resultat guanyador es titula Déjà Vu. Ya está realizado por estos alumnos. Hacer un corto así sin hablar, en plan con música, entonces como que empezamos a barajar muchas ideas en plan, como estábamos también grabando en un ambiente escolar, pues que tuviera un poco que ver, entonces al final, pues entre todos un poco como una lluvia de ideas, surgió la idea pues de hacer como la historia de una chica que está trabajando, pero que luego tiene el déjà vu, por eso el título, de una cosa que le sucedió cuando era pequeña. 5 integrantes en el grupo. Y a ver, soy solo yo el chico y me ha tocado hacer del profesor y el jefe que maltrata a su alumno. El curt guanyador vol visibilitzar els déjà vu a la societat real. I és que la lluita contra els micromasclismes arranca als instituts. Nou colp davant el narcotràfic a la Pobla. 11 persones del nostre municipi implicades presumptament a la venda de droga van ser detingudes el passat mes de març. Se'ls acusa, entre d'altres, de tràfic de drogues, pertinença a organització criminal i blanqueig de capitals. L'operatiu es va saldar amb la confiscació de 10.400 euros en cas, més de 500 grams de cocaïna i 400 plantes de marihuana, a més de diversos vehicles i material informàtic. S'han detès a 8 homes i 3 dones de nacionalitat espanyola i colombiana d'entre 22 i 42 anys d'edat després del registre de 5 cases al nostre municipi i Benaguasil. El cas ja es troba en mans del jutjat de primera instància i instrucció número 6 de Girona. Les eleccions europees estan a un 3 i no res i el pròxim 9 de juny coneixerem els diputats i diputades espanyoles que ens representaran al Parlament Europeu. Conforme la llei, s'ha obert el tràmit per comprovar les llistes del cens. Si heu canviat de nom o de casa, pareu atenció. Amb la missió que tots els ciutadans de la Pobla tinguin accés al vot amb total normalitat, l'Ajuntament ha habilitat una setmana perquè es verifiqui el cens electoral, com ho indica l'article 39 de la Llei Orgànica 5 de 1985 del 19 de juny de règim electoral general. Si no teniu clau d'accés online, la revisió haurà de ser sí o sí de forma presencial i a les oficines d'atenció a la ciutadania del consistori amb algun tipus d'identificació, ja siga DNI, passaport o permís de circulació. Tots els ciutadans empadronats a la Pobla de Vallbona tindran temps fins dilluns vinent 29 d'abril a les 2 de la vesprada per comprovar el seu districte, secció i mesa electoral i presentar, si cal, alguna reclamació a Junta Electoral. S'aconsella realitzar aquest tràmit a totes les persones que s'hagin canviat de domicili en els últims mesos o de nom o cognom. Els següents tràmits burocràtics seran la composició de les meses electorals que es constituiran a partir del pròxim 30 de maig per conèixer tant vocals com presidents de les que seran les octaves eleccions europees a Espanya i les dècimes en termes totals al Parlament Europeu. Un nou pàrquing darrere del parc municipal permetrà descongestionar els ja existents i facilitarà les gestions i compres al centre del municipi. Les obres ja estan en marxa. Està situat entre els carrers Nou i el carrer Vivaldi, justament darrere del parc municipal, i facilitarà l'accés al centre del municipi.
una aposta per la mobilitat sostenible i la accessibilitat. Este nou parking, que consta de 1.750 metres quadrats i va tindre una totalitat de 55 places i a banda dos de mobilitat reduïda, i és una demanda que, bueno, que els veïns necessitaven i va facilitar molt les gestions, sobretot per el punt emblemàtic en el que està, al mig del poble, al costat del parc. De moment les màquines estan aplanant la parcel·la per després començar amb l'asfaltatge, perquè si tot va bé, abans de l'estiu puga estar disponible per a tots. Esto alrededor de 50.000 euros de este nuevo parking y también pues un mes de ejecución que puede demorarse. Es antes del verano que empiece la gente a disfrutar de este nuevo parking, que creo que va a dar un servicio muy bueno porque está detrás de Poeta Llorente. Y uno de los cuales está prácticamente siempre completo y va a dar un desahogo, sobre todo en el centro de la ciudad. Y es que esta era una de las demandas, tant pels residents com per a les persones de fora, y permetrà descongestionar la xarxa dels pàrquings ja existents al centre. De esos parques disuasorios en todo lo que es el casco urbano, y que vamos conformando una red de pàrquings estratégicamente situados dentro de lo que es el casco urbano para ofrecer un mejor servicio a nuestros vecinos y vecinas, que al final beneficia a todos, tanto a comerciantes como a personas, sobre todo también para que se puedan acercar, lo digo siempre, la gente de urbanizaciones y pueda acercarse al pueblo y darle más vida y tener un acceso más fácil. El pàrquing comptarà amb marques electròniques i amb càmeres de vigilància perquè vindre al centre siga una experiència segura i sostenible. Més qüestions. Esta setmana a la Llar Jove s'han emprès dos cursos, un per realitzar les gestions des de l'ordinador i un altre destinat a joves, anomenat Berenar en anglès. Més d'una vintena d'alumnes acudiren al curs oferit per la Conselleria d'Innovació anomenat Realitza les teues gestions des de casa. Cadascú va portar el seu portàtil amb la intenció de trencar amb la bretxa digital i aprendre a realitzar tràmits com consultar la vida laboral, agafar cita per a la metgessa o fer la declaració de la renda. Des de casa, fer tràmits en institucions, en tot, per vida laboral, carnet digital, en fi, totes les coses, expuls del carnet de conduir, totes les coses. Mirar-te, no sé, la declaració de la renta que em vas fer l'altre dia. Me manejo bastante bien en clave PIN, tengo la firma digital del ayuntamiento. A las dos sales adyacentes se trobaven es grupos en diferentes niveles que conformen el curso de Berenar en anglés. Son joves de entre 12 y 16 años aprenden a jugar a jocs como el doble o este de endevinalles para practicar estos verbals en la lengua británica y ho compaginen amb un berenar gratuït que posa la regidoria. Tienes que formar palabras compuestas. O sea, tú tienes unas cartas que están boca abajo, tú le das la vuelta y las tienes que ir formando junto con otras palabras. Tú tienes que ver que la teua carta coincidís a un dibuix d'aquella carta y tienes que dir el nom en anglès. La Llar Jove es convertís així en seu de l'ensenyança durant els últims mesos de la primavera, tant per a joves com per a adults. La pintura és la protagonista en la Casa de la Cultura des del passat cap de setmana. Temàtiques variades per a una exposició que mostra les habilitats dels alumnes amb els seus estils preferits. La Casa de la Cultura tornava a acollir una exposició amb els treballs de l'alumnat de l'Escola de Pintura d'Olga Esteban. Moment per admirar tot el que durant el curs han estat aprenent i que han pogut plasmar sobre el llenç. Temàtica lliure i llibertat d'estils amb els quals poder expressar-se amb la pintura. Yo empecé en la Academia de Olga hace un par de años y principalmente al principio hice dibujo con lápiz y posteriormente empecé con pastel. Me ha gustado mucho el pastel, continúo haciendo pastel y sobre todo retrato a pastel, retrato. De momento me he centrado en el retrato, estoy en fase de aprendizaje todavía y bueno, pues continúo aprendiendo. Lo que nos enseña Olga, lo que ves en los vídeos, en fin, vamos aprendiendo, es un continuo aprendizaje. La qualitat dels treballs que es pot veure en aquesta exposició és el resultat de l'aprenentatge de tots i cadascú dels alumnes, però també del fruit del que per a molts és la seva màxima afició.
Olga está haciendo una gran labor, nos enseña mucho y luego pues le dedico también horas, porque aparte de ir a la academia, pues en casa siempre hay un ratito para dibujar, para pintar, en fin, que la evolución es rápida. Yo quería haber hecho Bellas Artes. Y ha sido pues un placer enorme empezar a dibujar y ver los resultados. En fin, yo estoy muy satisfecho. Y per si no pueden pasarse per la Casa de la Cultura, el Sacostem l'exposició fins a casa. I vos deixem ara amb l'agenda d'actes organitzada amb motiu de les festes del barri de Sant Josep. El barri torna a ser l'epicentre de la Pobla amb la celebració de les festes de Sant Josep Obrer este cap de setmana i el pròxim dia 1 de maig. Aquestes festes per a tots nosaltres són festes molt tradicionals que venim celebrant molts anys. Són festes que tota la gent es coneguem, també estem molt contents perquè també ve gent de fora i per a nosaltres signifiquen uns dies de passar-ho molt bé en companyia de tots els que som, tots els que vulguem, uns dies molt especials. El cap de setmana ja han preparat activitats per tots, sobretot pels menuts i menudes que gaudixen d'aquestes festes. Per això, el president infantil i la festera major infantil volen convidar a tots per compartir aquest cap de setmana tan important per ells i que han preparat amb molta il·lusió. Jo estic molt il·lusionada de ser la festera major infantil del barri perquè jo m'he criat allí, ja que els meus abuelos viuen allí i us convido també a tots a que vingueu el diumenge a les inflables i a passar-ho bé. Pues el dissabte comencen les festes en una torra, en el tren fester, en un sopar i en la discomòbil. Jo estic molt il·lusionada perquè és la festa que estem preparant des de fa un any i tinc moltes ganes ja que arribi el dia de la festa. Pues que obliguen a tots i a totes a vindre a les festes del barri. El tradicional cercavila i la missa de campanya als carrers del barri acolliran a tot el veïnat i també a les persones que estos dies visiten este barri tan tradicional de la Pobla. Per tots els que estiguen interessats a gaudir d'aquestes festes del 1 de maig, els clavaris i festers han preparat una agenda d'actes molt completa, però alhora tradicional. Els poblans i poblanes que vulguin acompanyar-nos en este dia tan important per a tots els clavaris i totes les persones que vulguin vindre a veure-nos, tenim preparat una mascletada a les 2 de la vesprà, abans a les 12 una missa de campanya. Per el matí tindrem una despertar per a animar al poble amb xocolata i dolços. I per la nit, a les 8, tindrem l'acte més important de les nostres festes, que és la processó de Sant Josep. Com sempre, festa i germanor al barri de Sant Josep, que estos dies es convertís en el barri de tot el poble amb la festivitat de Sant Josep Obrer. La festa de Moros i Cristians en la Pobla donarà els seus primers passos al mes d'octubre, este divendres, i ha organitzat una reunió informativa. Les festes de Moros i Cristians són una de les principals senyes d'identitat de la cultura festiva valenciana i una de les festes més celebrades arreu de tota la comunitat valenciana. Fins al moment, esta festivitat no ha tingut arrelament en la Pobla,
Però fins al moment. El divendres 26 d'abril, a les 8 i mitja de la vesprada, s'ha organitzat una reunió en l'Espai Jove per tal de presentar la gestora que pretén organitzar esta festa en el municipi per al tercer cap de setmana d'octubre. La idea és muntar la festa de Bonos i Cristians en la Pobla de Vallbona per a este primer octubre, que ve, per a este proper octubre que ve, la tercera, el tercer cap de setmana, i la idea és pues, que participi tot el món que vulgui. De fet, anem a fer ben prop demà la reunió per a que la gent pugui apuntar-se i col·laborar. Però, per a qualsevol persona que no pugui assistir a esta reunió i vulgui formar part de la festa, pot contactar amb la gestora, ja que després d'anunciar la reunió i les intencions d'organitzar la festa, començaran a organitzar-se a partir d'este 26 d'abril. La primera reunión para que lo conozca el pueblo pues va a ser el día 26 de abril, viernes, en el Espai Jove, al lado de la ermita, a las 8:30. Allí pues explicaremos la idea que tenemos en la cabeza, cómo pueden apuntarse y quien no pueda asistir a la reunión, por el motivo que sea, que yo espero que se presente todo el mundo allí, pues puede buscarnos o bien por Instagram o bien por Facebook como Moros y Cristianos Junta Central de la Pobla de Vallbona. Desfilar en una comparsa mora o una fila cristiana será posible a partir del próximo mes de octubre y quizá, si amb el pas del temps, esta festividad sense precedents en la Pobla pasa a ser una tradición más. El passat diumenge, l'associació Quercus programava la tercera ruta per als més menuts, per als xiquets. Es tractava de la ruta dels Molins d'Alboratge. Nova activitat cultural de Quercus, esta vegada a Alboratge. 44 persones, entre ells 25 xiquets, gaudiren d'una ruta senzilla en la qual pogueren visitar els molins d'aquesta localitat de la comarca de la Foia de Bunyol. Una ruta per un vell sender junt al riu Bunyol on els més menuts pogueren gaudir no sols de la història dels molins antics d'Alboratge, sinó també d'un dia refrescant en plena natura. La pròxima excursió infantil de Quercus serà el 19 de maig, amb la ruta dels dinosaures del Puente. I coneixem ara tota l'agenda cultural programada a la Pobla per als pròxims dies. Últim divendres de mes és sinònim de cafè teatre. El mes d'abril lo celebrarà amb una emissió en directe de la nova temporada del programa d'Emil, Héctor i Sebas, que combina actualitat i humor sobre la societat valenciana i poblana. La secció de l'excusat en directe al centre social a partir de les 10:30 de la nit, tot just després del sopar de coixinereta. I si encara no teniu plans per al matí del dissabte 27, no feu perquè l'equip de Medi Ambient ha organitzat una visita guiada a la Manguilla. La ruta, que consta d'un quilòmetre i és apta per a tots els públics, tindrà com a principal atractiu conèixer una de les espècies autòctones de la Pobla, l'estepa de Cartagena. L'activitat començarà a les 10 del matí i les inscripcions estan obertes a educacioambiental@lapobladevallbona.es. A la vesprada serà torn per al concert de primavera de la Corporació Musical de la Pobla de Vallbona amb el recull de les millors sinfonies de banda sonora a partir de les 7 de la vesprada a la Casa de la Cultura. I ja per la nit començaran les celebracions del barri de Sant Josep. DJ Juliet donarà la pistoletada d'Eixida amb la millor música electrònica al carrer. Serà a partir de les 11:30 de la nit. El diumenge i també a l'Auditori Municipal hi ha programat cinema per a tots els públics. Cazafantasmes, El Imperio Helado, és l'aposta de la pel·lícula de la setmana amb les aventures de la família Spengler amb un dels remakes de l'any. A les 7 de la vesprada, ubicació Casa de la Cultura, entrades ja a la venda. Que me flipa cazarlos. És que me flipa. We'll be right back.
Obrim el bloc d'esports amb el que ha sigut l'esdeveniment de la setmana. Quasi 500 participants és el balanç que deixa la primera edició de la mitja marató de la Pobla. Matí de carreres on al mateix moment també va disputar-se una 10K. Des de primera hora del matí, els voltants del mercat i del centre social bullien d'activitat amb els preparatius per a la primera edició de la mitja marató de la Pobla i la 10K. Els participants comprovaven la seva inscripció en les llistes per a posteriorment passar a pel dorsal acreditatiu per a disputar la carrera. Al mateix moment, els voluntaris preparaven la borsa del corredor en una de les seues primeres feines del matí, ja que del treball i la coordinació del grup de voluntaris depenia el correcte funcionament d'esta primera mitja marató. Abans de l'eixida, els participants feien els últims exercicis d'escalfament per tal de no començar gelats una carrera que en qualsevol dels dos recorreguts presentava un traçat exigent. Últimes xerrades, fotos i somriures entre els grups d'amics apuntats a la carrera abans de situar-se en l'arc d'eixida. I de forma puntual, a les 9:30 del matí, els prop de 500 participants de les dues proves esperaven el tret d'eixida. La comitiva partia del mercat per a completar un traçat que els portaria per fora del nucli urbà. 33 minuts després de l'eixida arribava a la meta el guanyador de la 10K, Adrián Gijón, que va tindre com a acompanyants al pòdium a Xavi Pons i David Verdú. Amb un temps de 35 minuts i 36 segons arribava a meta el primer corredor local, José Luis Olmo. Me ha gustado mucho, el circuito es exigente, pero bueno, aún así es llevadero porque tiene cuesta, pero bueno, también tiene bajadas y algunos tramos que pica para abajo y bien, la verdad que contento, salgo de una lesión y bien. Pel que respecta a la categoria femenina de la 10K, la guanyadora, que també va ser la primera local, va ser Lorena Jiménez. Es la primera vez que corro aquí la 10K porque llevamos dos años solo viviendo en la Pobla y el recorrido es muy chulo. Hay una zona que es por asfalto, otra zona te meten un poquito por tierra, pero luego aquí en el pueblo había bastante gente animando y la organización muy bien, así que nada, hemos disfrutado bastante y mi marido se ha llevado local, yo también, así que nada, contentos. I per als guanyadors de la mitja marató s'hagué d'esperar uns minuts més. Diego Polo parava el cronòmetre en una hora, 13 minuts i 34 segons. El recorrido ha sido muy corredero, aunque no hemos sido muchos participantes, pues bueno, a nivel de habituallamientos ha estado muy bien. Alguna cuesta que otra, que a veces pues dificulta el correr para buscar un ritmo estable, pero bueno, a niveles generales muy contento y una prueba muy buena. En categoria femenina, la guanyadora de la primera mitja marató era Diana Martorell, amb un temps d'una hora, 32 minuts i 18 segons. La carrera és dura, perquè no n'hi ha res pla, és tot pujades i baixades, entonces no te deixa agarrar el ritme. Però bueno, això també fa que siga una característica d'esta carrera. Jo he patit prou, no sabia que era aixina, però vamos, molt contenta. En la categoria de millor corredor local quedava Vicente Valiente, i la millor corredora local sigue Vicent Tormo. La meva experiència era com agarrar-me-ho com a entrenament. El recorregut ha sigut exigent, però a la vegada disfrutó perquè n'hi havia moltes pujades i baixades i en general la carrera era dura, però s'ha pogut treure l'entrenament que tenim plantejat. I el recorregut ja jo el coneixia un poc perquè és el mateix que el Gran Fondo que se feia abans. Y bueno, pues esa parte es al conocerlo, pues digan que esas pero vas. Que es la primera vez, pues está muy bien, que el torneo va a tener una carrera muy buena después del Gran Fondo, que fa ya años que no se feia. Y por lo menos la Chen, pues ya ha trobat Chen que busca carreras más llargues y un poco más chulo. Amb la finalització de la carrera es lliuraven els trofeus als tres primers classificats de cada categoria, així com a l'equip més nombrós, que va ser el Correliana. Primera mitja marató que deixava valoracions positives. Des de la Batxillerat d'Esports hem treballat molt per organitzar aquest esdeveniment esportiu i per portar-lo a terme i la veritat és que la resposta ha sigut magnífica per part de tota la gent que ha participat en la pròpia prova i també de la quantitat de voluntaris i la quantitat de persones del municipi que s'han animat a estar avui en un dia com aquest, a animar i a formar part d'aquest matí d'esport. I si una cosa caracteritza a esta primera mitja marató és per tindre un recorregut exigent,
un nivell d'exigència que volen que es convertisca en senya d'identitat de la carrera en els pròxims anys. I bueno, al final és aquesta senya d'identitat que hem de vendre i que és la nostra senya d'identitat perquè el nostre territori i la nostra superfície ens permet tirar mà d'aquestes pendents i bueno, la veritat és que la gent ho nota, ho agraeix, ho disfruta, ho patís, però al final el resultat està ahí i la satisfacció és total. He pogut viure el recorregut en primera persona, és un recorregut exigent, però al mateix temps és un recorregut agraït i el que hem comentat, quan arribes a la meta o disfrutes o agraïsses, tens la sensació d'haver superat el repte i no es pot explicar en paraules. En finalitzar la carrera, les atencions als participants continuaven, ja que tenien a la seva disposició un punt d'avituallament muntat pel banc d'aliments i una zona de massatges on poder relaxar les cames després de tot l'esforç fet. Amb quasi 500 participants queden com a guanyadors tots els que finalitzaran la carrera, ja que més enllà, des que aconseguien pujar al pòdium, el més important era passar per línia de meta i tindre la satisfacció d'haver pogut completar o la 10K o la primera mitja marató de la Pobla. Quatre punts de sis possibles en tres dies per al vallbonense després de la victòria en Benetússer del passat diumenge. Els poblans no aconseguiren passar de l'empat amb el Turís a casa. Ocasions, això sí, no es faltaren. Després de la victòria en Benetússer 1-2 del passat diumenge, gràcies a este golàs de Corell i este altre de Lluís Marí, el vallbonense encarava una jornada marcada en roig per a la salvació. El Turís era el rival a batre el dimecres a la vesprada al Salvador Martí amb el partit ajornat corresponent a la jornada 20. A les 8:30 va començar l'encontre després del minut de silenci en honor a l'exjugador professional Lluís Gil. Els de la Ribera Alta s'avançaren en els primers minuts amb un baló disputat que va acabar amb un passe de l'amor per banda dreta i després d'un mal rebús d'Andriu, Daniel De Juan definia pel pal. El combinat dirigit per Lluís Cervera va reposar-se d'este dur colp i després d'una segona jugada que venia d'un córner, Corell ficava un baló bombejat al segon pal per a la rematada de Pablo San Juan. El central i exjugador del Sueca anotava el seu primer gol com a jugador del vallbonense. Ja a la represa, el vallbonense, coneixedor que només valien que els tres punts es quedaren a casa, arribava amb molts jugadors a l'àrea rival i ocasions en va tindre un fum, però cap va acabar dins de la porteria rival, gràcies en part per la grandíssima actuació del porter rival, ni el tir lliure de Xelet, ni esta rematada de Jesua en la segona acció, ni l'última del partit que la va tindre Lluís Marí amb este xut que blocava l'arquer. L'empat final situa Roig i Blancs, tercers per la cua, amb 26 punts empatats amb el Massanassa i el Benetússer. Este diumenge es jugaran el tercer matchball de la setmana a casa davant el Sant Marcelino. Serà a partir de les 12 del migdia. Les millors gimnastes de la Comunitat Valenciana feien parada en la Pobla. Este passat cap de setmana la jornada esportiva deixava el conjunt de categoria infantil en el més alt del pòdium. Fase autonòmica dels Jocs Esportius de Gimnàstica Rítmica en el Pavelló d'Esports este passat cap de setmana, on el Club de la Pobla competia amb una gimnasta de categoria infantil, altra de categoria cadet i el conjunt de categoria infantil. Este tipus de competicions són, per a les gimnastes, el moment per a gaudir de tot el que han entrenat fins al moment i d'autoexigir-se els millors resultats. Passes a fer-ho bé i ser capaç d'en una situació de competició fer totes les coses com toca i disfrutar-ho. I disfrutar també del procés dels entrenaments, perquè al final competicions és un dia, dos, tres a l'any, però entrenaments són totes les setmanes, diversos dies a la setmana. Per tant, si en el procés no ho disfrutem, és molt difícil, o no gaudim d'aquest procés, al final seria tot molt, molt trist, no hi hauria aquesta motivació. I després dius, bueno, si voleu, què passa? Que a vegades ho fan bé i fan, ai, però no han tingut medalla. Voleu medalla? Doncs pues n'hi ha que exigir-se un poquet més. Però no només en la competició, sinó en cada entrenament. Pel que respecta a la participació de les gimnastes de la Pobla, cal destacar la del conjunt infantil, que era la primera vegada en aquesta categoria, i això es notava en els nervis i les ganes de fer-ho bé. És la nostra primera competició d'autonòmica i després hem eixit i el que ens ha eixit estem supercontentes perquè els canvis han anat al lloc, tot ens ha eixit espectacular.
no sé si més bé que l'anterior, la veritat. Esta experiència per a elles va ser un moment que barrejava nervis i emoció a parts iguals, ja que era el moment de demostrar al jurat i al públic que estaven preparades. És com... a mi me passa que és com si tinguera foc per dins, que me poses super nerviosa, però super, i me tremolen les mans. I després de fer també el ball, també. És que, buah, és una passa, perquè pues, també és un record per tota la vida i pues, n'hi ha que disfrutar-ho, no tot és que no sisca perfecte i perfecte, també n'hi ha que disfrutar, aquest moment. I la veritat és que no poden estar més contentes, ja que aconseguiren pujar al més alt del pòdium. Ojalá fos tan fàcil de dir, isc, ho faig bé i m'enduc una medalla. Ojalá fos així, però no és així. Inclús ha hagut voltes que tinguem terrades, han quedat pòdium i a mi altres voltes sense errades ni a més nivell i fent-ho bé, te quedes sense res. Este bon resultat de segur que espera a elles una gran espenta per a continuar amb la seva formació i recordar amb estima esta competició en la qual s'emportaren a casa la medalla d'or. I tanquem els esports amb el gran resultat per a Mireia Martínez en el Mundial disputat en Bakú, a Azerbaijan. Després del bon resultat de la setmana passada a Bulgària, la selecció espanyola de gimnàstica rítmica viatjava fins a l'Azerbaijan per a la disputa d'una nova parada de la Copa del Món. El cap de setmana deixa uns excel·lents resultats, el que significa que la preparació per als Jocs Olímpics de París va per bon camí. En la classificació general de conjunts, l'equip format per Inés Bergua, Salma Solaun, Anna Arnau, Patricia Pérez i la poblana Mireia Martínez es va alçar a la medalla d'or de la Copa del Món. La plata va ser per Itàlia i el bronze per Azerbaijan. A més, es van classificar per a la final per aparells. En la final per aparells, disputada el diumenge, l'equip nacional quedava en cinquè lloc amb l'exercici amb 5 cèrcols i aconseguia medalla de plata en l'exercici amb cintes i pilotes. Acabem l'informatiu i vos deixem amb el cul guanyador dels Premis d'Igualtat dels alumnes de segon de batxiller titulat de Javí. Gràcies una vegada més per la vostra confiança.